Certament hi ha malestar a causa dels problemes de salut mental, el sistema s'està tensionant i és una cosa que compartim, que no li passa a una escola ni a dues. És a tot arreu. Menors, després, en situacions familiars i socials molt vulnerables, vivències complexes, famílies amb certa desestructuració, que han tingut experiències primerenques adverses. Hi ha insuficients eines tant en el menor com en la família per poder fer front al sofriment que poden representar. Quan hi ha tots aquests nanos amb tot aquest món conflictiu a dins, s'autoexpulsen, fan que els expulsem. Penseu que el nen que no es treu l'ESO sap que és diferent, que està expulsat, que ha fracassat i que ha entrat en una nova llengua. I això s'ha de trencar ja. Reconèixer les emocions dels altres, basant-nos només en l'expressió, és molt més difícil del que sembla. No hàgim de buscar la felicitat, de buscar el benestar. El més ben adaptat vol dir que sobreviu més,